Bon dia, Ivo. Bon dia. Què tal? Com estàs? Bé, molt bé. Bé, a quina hora t'has aixecat? A les 8. A les 8 t'has aixecat? Bueno, a les 8... Bueno, a les 7 i mitja. A les 7 i mitja. Ja has esmorzat bé a casa? Sí. Sí, aixat de Maçanet? A les 8. A les 8. Creus que aguantaràs el cim? Vas, hi vas amb ganes? Sí, vaig amb ganes, però no sé si aguantaràs. Bon dia, Martí. Bon dia. Què tal? Bé. Com estàs? Bé. Estàs bé? Bé. Estàs cansat? Bé. Eh? No. No? I a quina hora t'has aixecat? A les 7. A les 7. I a quina hora has marxat de la Vajol? A les 8. A les 8. Creus que aguantaràs el cim? No sé. Però hi vas amb ganes o no? Sí. No. Molt bé. Que vagi bé. Adéu. Bon dia, Nora. Bon dia. A quina hora t'has aixecat avui? A 10 quarts de 7. Perquè a quina hora havies de marxar? A les 8. D'on? A les 8 de Maçanet, al pàrquing. Molt bé. Bueno, has esmorzat bé a casa? Sí, cereal. Sí. Creus que aguantaràs el cim? No ho sé. Però tens ganes d'anar-hi? Sí. Sí? Moltes. Molt bé, molt bé. És que vagi bé el cim. Vale. Bon dia, Leo. Bon dia. A quina hora t'has aixecat avui? A les 8 i mitja. Ai, a 2 quarts de 8. 2 quarts de 8. I a quina hora havies de ser a l'escola de Boadella? A les 8 i mitja. Com estàs? Bé. T'has aixecat bé, amb ganes? Sí. Sí? Creus que aconseguiràs pujar al cim? Sí. Tens ganes? Sí. Bon dia, Júlia. Bon dia. Què tal, com estàs? Bé. T'has aixecat bé? Sí, molt. A quina hora t'has aixecat? A 2 quarts de 8. Perquè a quina hora sortia l'autobús de Boadella? A 2 quarts de 9. Molt bé. Has esmorzat a casa? Sí. Tens ganes de pujar al cim? Moltes. Moltes? I creus que arribaràs a pujar al cim? Sí. Molt bé. Que vagi bé. Sí. Bon dia, Ingrid. Bon dia. Què tal? Bé. Com estàs? Bé. Bé. A quina hora has estat aixecat avui? A les 7. Què has esmorzat a casa? Llet amb cereal. Tens ganes de pujar al cim? Molt. Bon dia, José. Bon dia. Què tal, com estàs? Bé. A quina hora t'has aixecat avui? A les 7. Molt bé. Què has esmorzat a casa? Un coco. I prou? I dos galetes. Com estàs? Com et sents? Fort bé. Amb ganes de pujar al cim? Sí. Creus que el pujaràs? Sí. Molt bé, doncs que vagi bé el viatge. Vale. Adéu. Bon dia, Adrià. Bon dia. Què tal? Bé, aquí al cim. Com bueno, ha anat el viatge? Bé, bastant bé. Una mica marejat perquè no hi havia aire. I bueno... Molt, bastant mogut. Has dit que estaves al cim? No, estic entrant. Ja. Estem al punt d'inici, no? Sí. Sabries dir on està el cim? Pues... Crec que està per aquí, aquestes muntanyes. Aquí. Allà. Però com que allà? Llavors? És aquell allà. Ah, vale, vale. No distingeixo gaire bé. Quines vistes creus que hi haurà des d'allà dalt? Maques, perquè si aquí hi ha maques vistes, hi ha una serralada allà, jo crec que hi haurà bones vistes. Molt bé. I el temps, quin temps farà aquí? El temps farà bo. Farà com l'any passat. I allà dalt, qui creus que farà més fred, calor? Allà farà més fred. Per què? Perquè estem més a altura i com que fa més fred. Vale, molt bé, ja et deixo esmorzar, doncs, ara. Vale. Adéu. Adéu. Què tal el viatge, Martí? Bé. Bé, cansat? Sí, és pesat? No. Bé, quines sí. Vistes creus que hi haurà des de dalt del Matagalls? Al Montserrat, sí. I pot ser que veiem un tros de mar. Pot ser que veiem el Puigcercal, no sé. Vale. Sí, què estàs fent ara? Esmorzant. Què esmorzes? Un altre pa. De què? De llonganissa. Llonganissa. Creus que és un esmorzar saludable? Sí. Sí, no? Molt bé. Doncs que vagi bé la pujada. Vale. Bon dia, Eric.
Bon dia. Què tal? Molt, molt, bé. Què estàs fent ara? Important. Què esmorzes? Una entrapa de formatges i pernil. És saludable? Quin temps fa aquí ara? Calor i una mica de vent. I una mica de vent. Creus que dalt em farà una mica més de vent d'aquest fresquet? Clar. I les vistes des d'aquí com són? Molt boniques. Sí, no? Es veu força cosa. Creus que des de dalt es veurà més cosa? Clar. Molt bé, bon profit. Bon dia, Mateo. Hola. Què tal? Bé. Com ha anat el viatge? Malament. Per què? Perquè ja va posar molt de temps i no m'ha quedat. Ja amb cotxe. Què estàs fent ara? Menjar. Esmorzes, no? Sí. Què esmorzes? Pa. Pa sol? No, pa amb això. Pernil dolç. Però saps més o menys on està el Matagalls? Allà dalt. Molt bé. I quin temps creus que farà allà dalt? Fred. Que no, no sé. Ja et deixo esmorzar. Gràcies. Bon dia, Paula. Bon dia, Sílvia. Què tal? Bé. Com ha anat el viatge amb autobús? Bé. S'ha fet pesat, no? Sí. Una mica? Sí. Tenies gana, ara? Sí, molt pesat. Què esmorzes? Una entrepada, sí. Molt bé, bon dia, eh? Sí. Molt bé. Saps més o menys on està el Matagalls? Per allà? Quines vistes creus que podrem veure? Veurem alguna cosa o estarà tapat? No sé, sí, veurem totes les muntanyes aquestes. Molt bé, doncs que vagi bon profit i que vagi bé la pujada. Gràcies. Adéu. Adéu. Bon dia. Bon dia. Què tal? Molt bé. Què esteu fent? Esmorzant. Bueno, jo he acabat d'esmorzar. Què heu esmorzat? Jo un bocata de pernil dolç. I jo un entrepà de web. I un tros d'entrepà de l'Elisa de formatge. Perquè m'agrada molt el formatge. Molt bé. Quin temps fa ara aquí? Sol. Solet. Quin temps creus que farà allà dalt el Matagalls? Bueno, de moment bé. Potser bufa aire. I creieu que veurem forces coses o estarà una mica tapadot? No ho sé. Bueno, crec que sí, ja es veurà bastantes coses. Jo veig molta boira. Sí, es veu gaire bé. Cap allà hi ha una mica de boira, no? Però on comencem a caminar? Però cap a l'altre costat? Perquè no es veu bé. Es veu bé, no? Bardar Leo, que està aquí al mig. Doncs bon profit i que vagi bé la pujada. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Què tal? Bé. Com ha anat el viatge? Molt bé. Una mica malament. Per què? Perquè l'autobús ens hem marejat. Ah, hi havia una mica de corbes, no? Sí. Bueno. I què també perquè els nens ens estaven molestant. A mi no. Què fèieu ara? Què estàveu fent? Esmorzant. Què heu esmorzat? Bocata. De què? De tomàquet. De fuet. De xocolata. Em sabríeu dir on està el Matagalls? Allà. Molt bé. Aquella muntanya. Molt bé. Quin temps creieu que farà allà dalt? Molt de sol. Força sol. Sí? Sí. I farà més fresqueta o no? Més calor. Més calor? Més calor? Sí. No, una mica. És que quan vas al calor. Una mica de fresc. Bueno, ja ho descobrirem quan siguem a dalt, no? Sí. Sí? Doncs que vagi molt bé la pujada, eh? Adéu. Hola, Helena. La típica petita. L'Helena ha dit que volia xupar càmera. Helena, amb mi, sabates i la motxilla. I ara es mor de vergonya. I mira, i el polar també. També diu que volia xupar càmera. Sí. Vol xupar càmera. Ell ara de moment no es mor de vergonya. Per què? Què passa? Està ben quiet aquí. Com un estaquirot. Ara amb els braços... Esteu preparats? Sí. Esteu preparats? Sí. Esteu preparats? Sí. Bon dia, Arnau. Bon dia. Com vas? Bé. Hem començat a caminar ja? Sí. Sí? Has fet alguna pujada? Sí. I com vas? Bé. Bé? T'agrada la vegetació, el paisatge? Sí. Sí? Què hi veus? Pues... arbres...
Saps quins arbres són? Alguns. Aquests que n'hi ha més? No, aquests no. No? El Leo sap? No. Tampoc ho saps, l'Àlex? Pajos, eh? Faig. Jo te deixo anar caminant. Vale. Vale. Vinga, Àlex, entrevista. Bon dia, Àlex. Bon dia. Què tal? Molt bé. Hem començat a caminar ja? Sí. Quanta estona portes caminant, més o menys? Molta, poca? Tu coneixes una mica. Una mica, no? Hem fet alguna pujada ja? Sí, hem superat ja una pujadeta forta. I què tal? Com et sents? Jo bé. Bé, no? Estic bé. Molt bé. Quin paisatge veus? Doncs... veig molts arbres, moltes fulles al terra... Bueno, no es veu gaire el cel i això, perquè ho tapa pels arbres. Molt bé, t'està agradant? Sí. Molt bé, doncs fins després. Adéu. Adéu. Hola, Ivet. Hola. Què tal? Bé, cansada. Cansada, per què? Puja molt. Bé, ens ha tocat una pujada forta ara, eh? Sí. Què tal, però, el paisatge? Maco. Sí? Quins arbres són aquests, saps? Fajos. Fajos, no? I podem trobar què? Fajos o... Molt bé, ja et deixo descansar ara. Adéu. Adéu. Què tal? Bé. Com va això? Bé. Quanta estona portem caminant, ho saps, més o menys? Una hora i mica. Què ens donaran ara? Què? Una mica d'energia. No sap què ens donaran, d'energia? Conguito! Conguito. Apa, que vagi bé. Adéu. Hola, Mariana. Hola. Què menges? Conguitos. Conguitos, per què? Perquè han repetit els mestres. I què deuen fer els conguitos? Ara, en aquests moments. Energia. Què ens dona? Energia. Energia. Energia, no? Molt bé. Com va la pujada? Bastant bé. Sí? Bon, més o menys quanta estona portem? No sé. Però una hora i mitja. Una hora i mitja. Una hora i mitja. Molt bé. Doncs apa, ja et deixo menjar els conguitos. Adéu. Què tal, Helena? Bé. Com va la pujada? Bé, suposo. Bé, suposo? Sí. I què suposes? És teu, Olivia. Bueno, bé, sí, bé, bé. Bé, okay. Aquests conguitos. Marina. No. Ara, sí, jo t'he de dir una tu. Gens. Estàs cansada? Molt. Com va per aquí davant? Marina. Ja et deixo reposar. Adéu. Jo vull. Hola. Hola, on esteu? A Matagalls. Heu pujat al cim, doncs? Sí. Què tal, us ha agradat? Ens ha agradat molt. Ens ha costat una mica pujar, però bueno. Ens ha agradat. Us ha agradat, molt bé. I veieu alguna muntanya des d'aquí? Sí, a Puigcercà, Núria. A veure, assenyaleu més o menys. És que no sé si... Núria. Llei, per allà el Canigó. Molt bé, allà al mig al fons, eh? Sí. Quin temps fa ara aquí dalt? Bon temps. Bon temps i una mica d'airet. Que hi ha boira o núvols? Una mica, però... Al principi n'hi havia una mica, però ja s'està... Allà a l'altre costat més, no? Molt, sí. Molt bé. La primera resposta ja aquí. Adéu. Adéu. Situem allà al Canigó. Sí, al Canigó. Doncs ens anem cap a l'esquerra, tota la carena,
Veieu que hi ha tota una sèrie de núvols que sembla que facin una processó. Aquell núvol així més grossot, doncs aquell és molt de cap. Hola, Gabriel. Hola, Sílvia. Què tal, com estàs? Molt bé. Has pujat fins al cim ja? Sí, al final hem arribat. Ha costat bastant, però hem arribat. Què has pogut veure des d'allà? Des d'allà hem vist els Pirineus situats cap al nord. Després també hem vist el Canigó. Encara que no hi hagués molt bona vista, hem pogut veure totes aquestes muntanyes, però no hem pogut veure ni Girona, ni... Per què? Què passava? Perquè hi havia molts núvols i molta boira. També hem pogut localitzar els cims anteriors que hem fet, i que són el Pic de l'Àliga i el Puig de Cal, i ja està. I ara què faràs? Ara estem a punt de girar. Molt bé, doncs bon profit. Gràcies. Adéu. Adéu. Hola, Clàudia. Hola. Què tal, com estàs? Molt bé. Has pujat al cim? Sí. I què tal? Molt bé, hem vist els Pirineus cap al nord i també hem vist el paisatge molt bonic. Malament és que se m'han trencat les sabates. Apa, què li han passat a les sabates? He caminat tant i eren molt velles que s'han desmuntat. Apa. Però les mestres m'ho han posat bé. I quina solució hem trobat, Albera? L'hem posat... Un super esperadrap, eh? Sí, de sabata i sabata, molt bé. I ara què faràs? Ara estem en el prat dinant. Ara jo estic menjant un entrepà amb carn i ja està. Molt bé, doncs bon profit. Gràcies. Adéu. Adéu. Hola. Hola. Què tal? Bé. Com esteu? Bé. Bé. Cansats, no? No. La Paula parla tu. Heu pujat al cim? Sí. Sí? Sí? I què tal la pujada? Com ha anat? Bé. Bé. El primer tros era bastant. Després ha sigut més pla i després ha tornat a la dir-ho. Molt bé. I hi havia moltes roques. A dalt del cim què hi heu pogut veure? Caques de cabres. D'ovelles. D'ovelles. Una creu. Una creu al cim, molt bé. I hem vist el Canigó. Els Pirineus. Els Pirineus. El Puig de Cal. I al Puigmal, a la vall de Núria Feria. I volíem haver veure a Girona, però no ho hem vist perquè hem passat. Barcelona. Les dues coses, Barcelona i Girona, podria haver-hi. Perquè hi havia molts núvols. Vale. I la plana de Vic. Molt bé, doncs bon profit. Gràcies. Adéu. Adéu. Hola. Hola. Què tal? Bé. Com esteu? Bé. Cansats, no? Una mica cansat. On esteu ara? Ara estem en un prat una mica més avall del cim. Què us ha semblat el cim? Bé. Molt xulo. És molt maco. Molt. Jo trobo que ja ha sigut pena de que hi hagués núvols. Sí, una mica així. Ja no es veia gaire bé. Vale. I ara què esteu fent? Menjar. Ara estem dinant. I què dineu? Jo carn arrebossada. I jo alitas de pollo amb truita. Molt bé, doncs bon profit, eh? Gràcies. Adéu. Adéu. Hola. Hola. Què tal? Bé. On esteu? En un prat. En un prat dinant. Heu pujat al cim ja o no? Sí, sí. I què tal? Us ha agradat? Sí, sí. Al principi hi ha hagut una pujada molt forta, però la baixada ha sigut més guai. I què porteu per dinar? Jo, un entrepà de formatge i un entrepà de carn arrebossada. Caram. I tu, Mariana? Arròs amb pollastre. Molt bé. Mariana. Bon profit. Gràcies. Adéu. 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 No. Hola, Antonio. Hola, Sílvia. Què tal? Bé. On estàs? Estic en un camp baixant cap allà se va al Matagall i cap allà és per on hem anat, per on hem vingut. És un camp que fa així. I has pujat o encara has de pujar al cim? He pujat i està molt xuli. Hi havia una colla de nens, una escola, i aquí estic dinant la meva amanida i la meva truita. Molt bé, doncs bon profit. Gràcies. Tu has dinat? Ara dinaré. Vale, adéu. Adéu. No. Hola. Hola. Hola.
Què tal? Bé. Què estàveu fent que estàveu amb una llibreta i llapisos? La llibreta de camp. Estàvem explicant què va dir. Podeu fer 5 cèntims del que heu escrit? Hem escrit que la pujada ha sigut una mica forta, però després quan hem estat a dalt hi havia unes vistes molt maques. I ara ja baixarem i anirem cap a l'escola. Hem dinat en un camp i que ens hem passat bé. Adéu. Adéu. Hola, Esma. Hola. Què tal? Bé, gràcies. Com estàs? Estic en un prat. I què fas? Estem jugant amb els nens i les nenes de l'Azer. Ja heu acabat de dinar? Sí, sí. Què has dinat? Amb un entrepà de tonyina i tomàquet. I una poma i suc. Molt bé. T'ha agradat pujar al cim? Molt. Ens hem trobat amb altres escoles. I la pujada què tal? Bueno, cansada... Bueno, és una pujada molt, molt gran. Costa, però hem pogut. Molt bé. Doncs et deixo seguir jugant. Vale. Adéu. Adéu. Hola. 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 Què tal? Bé. A la baixada. Una mica amb els peus que fan mal. Sí, tothom està relliscant. Oh, ja. Perquè què passa en el terra? Que hi ha moltes fulles i pedres sobre el terra. I que espero que no tardem molt. Què creieu que falta? Tres quarts i mitja hora. No, jo penso que falta un quart. Bueno, potser mitja hora. Ja veurem a veure qui guanya. Vale? Adéu. Adéu. Hola. Hola. Què tal, com esteu? Bé. Què esteu fent aquí? Ara ens posem una mica els envoltats. Esperant els altres nens. Què tal aquesta baixadeta? Ui, bé. M'està destrossant les cames. A mi el cul i les cames i tot el que tinc, perquè ha baixat tot. Molt divertida. Algú ha plantat el cul a terra o no? Sí, jo, més vegades. Jo, sí, jo, una vegada. Jo, tres vegades. Jo més que ningú perquè m'he tirat. No, jo més que ningú. Jo no m'he tingut cap.